La música també ha sigut l'element destacat del diumenge a la tarda. Primer ha sigut l'Associació de Músics de Cardedeu i després les habaneres a càrrec del grup Torre Bastons, que ha tancat aquesta cinquena mostra. Són una de les associacions més joves de Cardedeu. El seu objectiu és potenciar i fer visible la cultura musical del nostre poble i dels seus voltants. Volen demostrar que Cardedeu té potencial musical, oferint oportunitats als diversos grups de música. Un exemple d'això són Eufúria, un conjunt de rock modern i alternatiu que fa 2 anys que intenta fer-se un lloc en el panorama musical. Tot seguit va ser el torn del grup Buris Tribute, un conjunt ambientat en els anys 20 que ofereix un repertori de cançons en anglès dels anys gloriosos del segle XX. Després va ser el torn de les habaneres. El grup Torre Bastons, format per membres de l'agrupació coral cardedeuenca, va fer oblidar el fred amb l'ajut d'un rom cremat i d'un repertori típic del cançoner del mar. Les habaneres van tancar la cinquena mostra d'entitats i després de 2 dies intensos és hora de fer balanç. Jo valoro d'una forma positiva. Pensem que la mostra és una eina que s'ofereix a les entitats perquè donguin de si tot el que elles tenen i tot el que ensenyin i mostrin aquí tot el que fan durant l'any. Llavors, és una eina més i penso que és bo que vagi a tots els barris. Penso que tots els barris han de conèixer totes les activitats que fan les entitats. Crec que és una mostra que ens hauríem de plantejar-la, de fer-la, en vez de fer-la cada any, poder cada 2 anys, perquè les entitats sí que ens hem de sentir molt positivament valorades, però per l'altre cantó tampoc tenim tantes coses com poder presentar a la gent com a entitat. No? Tot va acabar amb un comiat solemne amb pubillatge inclòs i també amb la rectificació de l'alcaldessa sobre l'origen del nom de la plaça Joan Alsina. L'Estalvi, la plaça que porta el nom d'un antic alcalde i que tenim una alzina que no acaba de créixer mai perquè diuen que és la quarta que s'hi planta, doncs d'aquí l'any que ve ens anem a poc. I fi de festa amb Castell de Focs. L'Estalvi tanca la primera de les mostres descentralitzades. L'any que ve els veïns del Poble Sec s'encarregaran de treure el poble i les entitats al barri del sud de Cardedeu. I ja ho veieu, la plaça està buida, és hora de plegar. Nosaltres deixem aquí l'especial Mostra d'Entitats 2009 que us ha ofert Ràdio Televisió de Cardedeu. Bona nit.